Història de Xixona al carrer. Úrsula Moran. Tots els xixonencs i totes les xixonenques coneixent molt bé el milagre que va succeir ací el 24 de juliol de 1600. Però què sabem d'Úrsula Moran, la protagonista d'este succeït? Úrsula Moran, en 1600, era una joveneta que estava casada amb el sastre Francesc Soler. Vivien ací, en aquesta casa, i tenia una germana. La seva vida no havia sigut gens fàcil. Havia quedat òrfena de ben xicoteta. En 1590 havia mort son pare i ella i la seva germana Violant havien quedat a càrrec d'un tio matern. Sa mare possiblement va morir en el part d'una d'aquestes dues filles. Son pare era un llaurador que tenia molt poques béns. Aquesta casa i dos trosses de terra en Bugalla i en Teix, en la Torre de les Massanes. A Violant li va tocar la terra, en canvi a Úrsula Moran li va tocar aquesta casa i segurament el santet de Sant Sebastià. Però podem dir que la vida no va ser fàcil, perquè després de morir-se son pare van tindre que vendre tots els béns que hi havia en aquesta casa per a disposar un poquet de diners en efectius. Les germanes van passar a estar a càrrec d'un tio matern. Per això, quan va alcançar la majoria d'edat, van tenir que casar-la ràpidament. Ella va portar com a dot al matrimoni aquesta casa i el santet. Cal dir que el fet miraculós va impressionar moltíssim a Úrsula Moran, que es va convertir en devota de Sant Sebastià. No va tindre una vida molt llarga, perquè en 1602, 2 anys després del milagre, va fer testament i possiblement va morir ràpidament. En 1604, el seu marit, Francisco Soler, complint part del que deia el testament, va carregar un censal de 13 lliures i un sou a càrrec de l'Església per a que el dia del milagre es celebrara la missa. A més, també que tenia que tindre aquesta celebració una octava. Per tant, podem dir que Úrsula Moran va ser copartícipe d'aquest fet miraculós i, a més, la instigadora i la propiciadora en part de les seus béns de la festa del milagre. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.